ens definim per les nostres pròpies contradiccions. Això està clar. I jo en tinc una que crec que pot estar compartida, i és la següent. Per arribar-hi, per això haig d'explicar-vos 2 o 3 coses abans. La primera és la referència a aquest llibre, que es diu Edumitos, de Héctor Ruiz Martín, Ideas sobre el aprendizaje sin respaldo científico, i com acostuma a fer sovint l'Héctor Ruiz Martín, és des de la psicologia cognitiva, doncs posa llum a la foscor. Això vol dir que intenta des de les ciències desmuntar mentides o falses veritats. Algunes d'elles estan recollides en aquest llibre, i m'agradaria fer referència a la número 41, que es diu Edumito. Això és el nom que li posa, no? Són idees aparents que ens pensem, per desgràcia també els docents moltes vegades, i la societat en general, coses que creiem que funcionen d'aquesta manera, però que la ciència ja fa temps que ha desmentit, o, al contrari, ha validat. En aquest cas diu que la tecnologia està fent que usem menys la memòria i, en conseqüència, que aquesta s'atrofiï. En el llarg de les 3 o 4 pàgines que dedica a analitzar amb detall el fenomen, l'Héctor acaba dient que no hi ha cap mena d'evidència que això ho certifiqui, i per tant, de la mateixa manera que no podem fer que recordi més informació específica a partir d'un entrenament, tampoc podem fer que s'atrofiï aquesta memòria. El nostre coneixement es construeix a partir de les coses que ja sabem. És a dir, i això és un exemple que explica l'Héctor en el llibre, tu pots tenir molt de coneixement sobre biologia i, per tant, tot allò que estigui relacionat amb la biologia la retendràs molt millor. No té per què fer que tinguis més facilitat per entendre dret romà si en saps molt de biologia. Seràs més capaç d'aprendre a recordar aquella informació que estigui relacionada amb les fonts de coneixement que tu tinguis més expertesa. Ara bé, ens trobem situacions que construeixen aquestes contradiccions que feia referència al principi del vídeo. En aquest cas estem parlant d'intel·ligència artificial generativa des dels inicis de la seva popularització a finals de l'any 2022 amb l'alumnat, amb les famílies, nosaltres mateixos, ens estem donant compte que un mal ús d'aquesta tecnologia realment no ajuda l'alumnat. Això es coneix com a dependència cognitiva, com delegació cognitiva, i fa referència al fet de que l'alumnat delegui aquesta responsabilitat en quant al procés de creació d'alguna cosa a la tecnologia. Això mateix és el que declarava en Cristian Oliver ara fa uns dies als mitjans de comunicació. En aquest vídeo, en Cristian el que fa és comenta que s'ha trobat que darrerament, cada vegada més, comenta en el vídeo que des de principis de l'any passat, però que aquest any ja s'ha magnificat, la majoria de tasques que proposava als seus alumnes els ha de fer més petites, perquè en el moment en què tenen temps per treure-la del centre educatiu, o encara que sigui continuar-la el proper dia, i tenen temps per poder reflexionar, interactuar amb aquests models, amb els chatbots, aquests models d'intel·ligència artificial generatives, dubta de que el contingut d'aquella tasca ja sigui exclusivament fet per l'alumnat. I aquesta és la contradicció amb la qual ens trobàvem, no? De fet, l'altre dia també, una de les primeres preguntes que em van fer en aquella xerrada que va organitzar l'Institut de Ciències d'Educació de la Universitat Autònoma de Barcelona i de la Universitat de Barcelona, que parlava sobre intel·ligència artificial i avaluació, era exactament aquest. Jo vaig manifestar que el fet que més em preocupava era exactament aquest, la delegació cognitiva de l'alumnat, que si no som capaços de gestionar-ho, d'entendre què podem fer i què no podem fer i com ho podem fer, el que estem fent és ajudar l'alumnat que delegui tota la seva responsabilitat i faci que siguin més tontos. Bé, el que li passa a en Cristian és quelcom que li passa a altres docents, no és l'únic. En Cristian ha tingut la sort de que a la seva veu s'hagi amplificat i que ara per ara la societat també n'estigui parlant. Però, per exemple, aquesta és una piulada que vaig fer el 5 de gener del 2023. I en aquesta piulada el que deia era, això feia pocs mesos, OpenAI havia obert el seu model de ChatGPT per provar, i jo havia estat totes aquelles vacances de Nadal amb els meus fills provant com a tecnooptimista i tastaulleta, he anat provant què podia fer i què no podia fer amb cert èxit.
T'has sorprès recentment per la qualitat d'algun treball del teu alumnat? He estat provant i investigant les darreres millores i possibles implicacions de ChatGPT-3 als centres educatius. La veritat, estic força impressionat. I això és ja ho veieu, això és de fa pràcticament 4 anys d'això. Vull dir que com jo, evidentment, doncs hi ha molts altres docents que estem en tot aquest procés. Però aquest procés, com ens passa sempre en educació, és llarg i ens costa i ens cal provar i reprovar i mirar i remirar, i la velocitat en què aquestes tecnologies avancen és absolutament increïble, i com a societat el canvi soc dels que creu que serà doncs, molt espectacular. Segueixo a gent de ciències, a gent de primer ordre que comenta el que vindrà, i el que vindrà estem parlant d'una nova revolució industrial, que els canvis socials, econòmics seran enormes. I la tercera incògnita en aquesta equació estranya que intenta definir la meva contradicció, que estic intentant compartir amb vosaltres, és un comentari d'un vídeo que vaig publicar fa uns dies, fa unes setmanes, que parlava sobre si en els universitaris els hi compensava anar a classe o no, que resulta que hi ha un 40% d'absentisme en algunes facultats, i que no només és un fenomen local, sinó que a nivell internacional també ens està passant, no? Que hi ha molts universitaris que decideixen, doncs bé, no em convenç anar a classe pel motiu que sigui, i això ho analitzaven aquí. I en Joan Escoda, com sempre, el que feia era afegir aquest comentari que diu, fa molts d'anys es va posar de moda la Flipped Classroom, semblava molt efectiva, sobretot en formació no obligatòria. Així tota la informació pot preparar-se prèviament i dedicar l'estona d'aula per discutir, debatre, problematitzar en grup i treure profit del coneixement expert del docent. Què fem, però, si ni el Tato llegeix aquest breu article? És una pregunta extraordinària i que alguna vegada també m'he trobat després d'haver fet formacions, no? O probablement us heu trobat vosaltres mateixos si és que sou docents, que a vegades intentem fer alguna cosa amb certa inseguretat, amb cert poc rigor, o poder ens precipitem, intentem fer una proposta que és com molt exagerada per la nostra poca consistència. Cal que no només jo estigui preparat, sinó que també l'alumnat estigui preparat. Cal que creem de mica en mica aquesta confiança compartida, no? Si de cop i volta jo estic fent les coses d'una manera i ho canvio del tot i no informo l'alumnat o no l'he entrenat, és molt normal que les coses no surtin bé a la primera. Una de les meves frases habituals és a poc i bona lletra, no? No ens podem precipitar. Sí, Cristian, a mi m'agradaria utilitzar els jocs com fas tu a les aules. I bé, jo he estat utilitzant el joc a les aules durant molts anys, no? I l'he cagat moltes vegades. Però abans d'arribar, doncs he anat sistematitzant el procés per anar-ho fent progressivament. Tinc nanos que ja estan acostumats a que en Cristian sigui aquell dels jocs, però no sempre és el millor context per fer-ho. Si tinc aquesta trajectòria, si l'alumnat amb mi té aquesta trajectòria compartida, benvinguda sigui, però això no sempre és així. Per tant, del que es tracta és d'anar a poc. Què té a veure tot això amb el que estava explicant en Cristian i amb la meva contradicció envers l'utilització de la intel·ligència artificial generativa? Bé, a mi el que em fa por principalment és que es simplifiquen els missatges. I això és el que estic veient amb les respostes d'alguns comentaris que li estan fent en Cristian, perquè n'hi ha que són, per mi, massa pejoratives, massa pessimistes, i altres que són, poder, massa optimistes. El fet que apareixi en un mitjà de comunicació em fa por també de que acabi convertint-se en l'ase dels cops. És a dir, ostres, sí, la intel·ligència artificial ha vingut a canviar moltes de les pràctiques que estem fent, però és que moltes de les mancances que tenim en aquests processos no venen d'ara, sinó que són heredades d'algunes pràctiques que són molt millorables. Té a veure amb la tendència que tenim amb que les coses es posin en aquesta categoria o en aquesta, quan sabem perfectament que entremig n'hi ha moltíssimes més. En tot cas, gràcies, Cristian, per manifestar aquesta inquietud, que arribi, que la puguem escalar, que som molts que darrere estem intentant veure com ho podem fer-ho, perquè creiem que l'eina pot ser molt útil, però està clar que s'han de canviar algunes coses de les que fem. Perquè ja no funcionen. Perquè alguns
Fins i tot comenten si la calculadora va permetre fer algun tipus de càlculs, per què no podem permetre que la intel·ligència artificial generativa s'encarregui de fer algun tipus d'escriptura? Fa falta que encara estiguem baixant faltes d'ortografia en treballs de final de màster o de grau a una persona que té un perfil més aviat científic, tècnic, matemàtic? Ostres, no ho sé. Poder valdria la pena de començar-nos a qüestionar algunes de les coses que fem?